Vaig a recitar els versos d'en Josep Ferran Gil i Navarro, amb el títol Com veus a cada any, pare Ferrer, el Carme te demostra el seu voler. El poble te venera en devoció quan hi ha tant d'eclesiàstic enemic, però és que ta presència alça passió, excels i docte frare Dominic. Aixina, any a any en il·lusió, el vicentí fidel pot ser testic. Pare Vicent Ferrer, nostre patró, del tribut que rendix al barri antic, puix la plaça del Carme, obri el cor a eixa imatge que és com un tesor. I al teu altar la puja junt al temple, en màxim d'esplendor i dignitat, perquè tot el món emocionat admire ta figura i la contemple, que sempre se mereix per sentiment en el record estiga permanent.